Tant la batlessa de Palma, Aina Calvo, com la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol, creuen que les mesures d'ajustament dissenyades per Zapatero no s'han d'aplicar de la mateixa manera per tothom. Demanen que reconegui la feina feta per aquells que ja han retallat els seus pressupostos i que han gestionat els recursos amb prudència. El Pla E va ser una de les primeres mesures del govern de l'Estat per lluitar contra la crisi. Una injecció econòmica als ajuntaments per dinamitzar l'economia. Avui són les úniques obres que tenen garantida la continuïtat. A Palma, el corredor de la Mà i el de les Vies, l'eix cívic de Santa Catalina o l'esbocament de l'hotel Sayonara al Terreno no depenen de l'endeutament municipal. La batllessa de Ciutat, Aina Calvo, assegura que Palma ja va reduir el pressupost d'enguany i està en bones condicions per fer front a les mesures de contenció. No tenim una situació d'un alarmisme extrem en termes de comptes. Han fet la feina ben feta i, per tant, ens trobàvem en unes bones condicions per assumir i fer front a unes circumstàncies que són més adverses que l'any anterior. El Consell de Mallorca també va reduir el darrer pressupost en un 15%. Per això, la presidenta, Francina Armengol, coincideix en demanar que les mesures no s'apliquin igual a tots i que es reconegui aquelles corporacions locals que ja han fet feina per contenir el dèficit. Així ho traslladarà a l'executiva federal del Partit Socialista a Madrid. Bé, jo no és que me trobi especialment rebel ni que vulgui contradir absolutament res de cap norma que hagi aprovat l'Estat. I jo el que dic és tan senzill com no tots han fet les coses igual i, per tant, és molt injust que mostratin a tots igual. Els ajuntaments de Mallorca es veuran doblement afectats pel decret de Rodríguez Zapatero. Tampoc no podran rebre dobles a través del Consell de Mallorca, ja que el Pla d'Obres i Serveis es financia via endeutament. Francina Armengol ja ha anunciat que segur que es retallarà. El que no renuncia és a recuperar el solar de Can Domenge.